Hola, fill. Què hi fas, aquí? He vingut a veure com assages. Quan estreneu? Però què t'importa si d'aquí poc ja no estaràs aquí? Pol, em penso que no m'he perdut cap de les teves obres. Se suposa que és l'obligació del pare poder anar a veure el seu fill, no? Avui t'instal·les a casa de la mare, oi? És el millor que em podia passar. Va, Pol. No, si encara puc tenir més sort, em trenco la cama fent teatre i canto bingo. Amb això t'assembles a la mare. Ah, et continuaré pagant les classes de teatre. Vaja, quin canvi, abans hi posaves pegues. Pol. Ha de ser molt bona, aquesta feina. Doncs sí, sí que ho és. I m'ha costat molt d'acceptar-la. Ha, que m'ho crec. Què? Que t'he mirat el mòbil, que tens una nòvia. Que m'has remenat el mòbil? Com era? T'estimo molt, amor, tinc moltes ganes que vinguis aquí a Roma. Patètic, pare. Era molt estrany que marxessis a Roma per una merda de feina. No és una merda de feina. Com si fos el més normal del món. Et vaig donar l'oportunitat de venir amb mi. Mira, passo d'aventures romanes i menys si haig de fer d'espelma. Por cierto, tu padre hoy vendrá? No lo sé, supongo. Buah, es que hacer clases de literatura con tu padre es la hostia. Debe ser guay tener un padre así. Yo en mi casa soy el raro de la familia porque estudio, ¿sabes? Bueno, vale, ya sé que yo no soy el mejor sacando notas, pero estoy estudiando. ¿De qué trabaja tu padre? No tiene curro. Bueno, a veces le cogen para ETTs o para hacer mierdas. ¿Qué edad tenías cuando tu madre murió? 9. Bueno, joder, cuántas preguntas, ¿no? La que es cojonuda es mi abuela. Se pasa todo el día mirando películas de los hermanos Marx. La quiero mucho, la verdad. Vivimos en su casa y cuando entras allí, es que parece que estuvieras en los años 40. Nos echaron del piso que teníamos alquilado. Bueno, como tu padre.